Voldria ni molt ni poc. I ser lliure com una ala. I no mudar-me del lloc platejat d'aquesta cala. I encendre el foc del pensament que vibra. I llegir només un llibre antic. Sense dubte, ni enveja, ni enemic. I no sabem on anirem quan la mort ens cridi al tàlem. Creure en la fusta del rem i en la fusta de l'escala. I fer tot el que fem, oberts de cor i de parpelles, i amb tots els cinc sentits. Sense la por de geure vergonyits, quan surtin les estrelles. Comprendre indistintament rosa i espina. I estimar aquest moment. I aquesta mica de vent. I el teu amor, transparent,